Bé, avui m'ha passat com amb els dels figuerencs que m'han entrat a robar a casa i ens ho han regirat tot. I crec que les coses han de canviar i molt en seguretat en aquesta ciutat. Avui m'ha tocat a mi i després que li toqui molta gent us ho vull ensenyar. De moment falta algun diner, no gaires, perquè tampoc en tenim gaires aquí. I suposo que faltaran molts papers o alguna cosa devien buscar, no ho sé. Però al final, doncs, la seguretat està com està i necessitem canvis importants. Evidentment estic enfadat, però em faig el càrrec, com amb molta altra gent, doncs, que convenen mesures i prou de mirar cap a un altre costat. Aquest és el meu despatx. I aquí doncs el que hem fet servir per entrar. Hem entrat per aquesta finestra, trencant